Em dic Maria Dolors Gavàs Gomà. Vaig néixer a Vilafranca del Penedès, però m'he criat sempre sense dormir de noia. El meu pare era de Barcelona, però per coses de la guerra va fer cap a Sant Sadurní i estava a Correus, era el carter del poble en aquell moment. Jo, als 7 anys, em van portar aquí a Barcelona interna perquè la meva mare no estava bé. Filla única, per això en parlo perquè soc filla única. A Sant Sadurní hi va haver una mestra, era una mestra de les escoles nacionals, que es deia llavors, que va organitzar una espècie d'acadèmia per començar batxillerats. Llavors el meu pare, quan va saber que havia començat un ingrés i que a Sant Sadurní hi havia l'oportunitat aquesta, doncs em van treure del col·legi i va ser com vaig anar a Sant Sadurní. Vam fer la revàlida de batxillerat, es deia batxillerat elemental, i amb el batxillerat elemental jo ara recordo que només hi havia infermera i magisteri. I vaig decidir per mestre perquè més o menys ja coneixies de què anava a l'escola. Aquí a Barcelona, a veure, vam anar a la normal, era on es feia la carrera. Anàvem al dematí només noies, que érem unes 80, assentades per ordre alfabètic, que tots 3 cursos vam estar assentades al mateix ordre, a la mateixa cadira, i a la tarda hi anaven els nois, que eren 8. Hi havia un professorat, que tot eren gent gran. Me sembla que de professors en teníem només 2, el més tot eren senyores. N'hi ha que han sigut inolvidables. La de pedagogia, que era molt bona, la doctora Garrido, però que ens feia... era el coco. Al mes de juny anàvem a Vallvidrera, a costat de la Villa Juana, hi havia un campament que duria ser de Falange, o de la secció femenina, i allà fèiem com si fos un mes de campaments, però duria ser dedicat només a ensenyar-nos la part d'esports, la part de gimnàstica. Jo faig els anys al setembre, llavors hi vaig entrar als 15 i fins als 18. Als 18 vaig acabar magisteri, vam fer una revàlida, es feia la revàlida, i ja tenies magisteri. I llavors, quan vaig fer els 19, ja vaig demanar una interinitat. Als 19 ja la cosa era preparar oposicions i demanar una interinitat. Com a interina, a prop de Sant Sadurní hi ha un municipi que es diu Subirats, que no té, és al Penedès, és a l'Alt Penedès, eren barriades que estaven fetes totes en un carrer. A prop d'aquesta barriada, que es deia Can Rossell, n'hi havia una altra, bastant a prop, que es deia Els Casots. Fins a llavors, els nens anaven als Casots, els de les 2 barriades anaven als Casots, i les nenes anaven a Can Rossell. L'any 59, que és l'any que jo vaig començar, va ser el primer any que van aconseguir que fossin mixtes. Allà va ser l'estrena, no? Eren 18, tinc les fotos, 18 nanos eren, nens i nenes, tots barrejats. Va sortir, en aquell moment, la famosa enciclopèdia Álvarez, que era una cosa supernova i moderna, que era un sol llibre, que els nens tenien un sol llibre i allà hi havia de totes les assignatures. I per la mestra hi havia un llibre guia. Sempre recordaré, i encara en guardo un, pels que aprenien a llegir, perquè hi havia nens de 3 anys i n'hi havia de 14. Un llibre que es deia Tilín, Tilín. Cobrava un sou de 1.200 pessetes. Els nens feien classe de 5 a 6 a la tarda, era una hora extra. I amb aquesta hora pagaven 35 pessetes. I mentrestant vaig preparar les oposicions. I també recordo que fèiem moltes festes. L'escola rural, almenys, Sant Antoni, Sant Sebastià, la Creu, jo què sé, el dia que van entrar els nacionals, que era el 26 de gener, també fèiem festa. Era un seguit de festes. Ja va venir una mestra propietària i vaig tornar a demanar
I llavors me'n van donar una altra rural, a prop de Sant Sadurní, però que perteneixia a la comarca de l'Anoia. És curiós perquè aquestes escoles eren simplement un local que una família deixava. Hi havia un bosc al costat i anàvem a l'hora del pati, anàvem al bosc a buscar llenya o pinyes o el que sigui per l'estufa. El mobiliari eren aquells pupitres que encara recordo amb el tinter, una taula i una cadira per la mestra i una pissarra pintada a la paret. Vull dir, això ho recordo així, i un mapa o dos. I una esquadra i un cartabó també hi eren a tot arreu, no sé per què. Llavors, era mig curs, ja vaig aprovar les oposicions. Com ens n'enteràvem d'aquestes coses? Tot consistia en anar a la delegació d'ensenyament que estava al capdamunt de la Via Laietana tocant al carrer Junqueras, en un pis. Tot eren allà mirallistes. Es va fer, com a curiositat de l'època, es va fer un curs d'alimentació i nutrició organitzat per la OMS. Jo m'hi vaig apuntar. T'apuntaves a això i els nens es quedaven a casa, no hi havia cap problema. Allà vaig conèixer el marit, que ell estava a extensió agrària i venien a donar-nos unes xarles sobre els aliments i l'agricultura, no sé què. I allà vaig conèixer el marit a Igualada, un noi de Tremp, el vaig anar a conèixer allà. I llavors ja era propietària. Llavors tenia de concursar pel curs següent. Aquí a Catalunya sabíem que el primer destí, la primera plaça era el Pirineu. Recordo que aquí el més important era el mapa de carreteres. O sigui, la cosa consistia a apuntar-te tots els noms de la llista que hi havia de pobles del Pirineu i com que no tenies ni idea de res, un mapa de carreteres i anar mirant a veure on paraven, on estaven. Jo vaig agafar Beranui perquè hi havia una carretera al costat i Beranui estava tocant a la carretera aquesta. Ara jo no sabia que allò era de pujada, que el poble estava dalt de tot. El mapa estava al costadet, tocar. El dia 15 de setembre es començava el curs escolar i llavors teníem d'anar a prendre possessió. Si hagués sigut normal, l'endemà començaven les classes, o sigui, haguéssim tingut d'anar el dia 14 i començar la classe el 15. Però allà es començava el dia 1 d'octubre, perquè deien que... i s'acabava el 30 de maig, perquè deien que els nens ajudaven els pares. Els meus pares, esclar, volien saber on feia cap. Vam parar en Tema, allà en Tema hi ha la mestra de Beranui, vull dir, ja no era la primera que anava, i a la tarda amb els meus pares cap amunt, cap a Beranui. I només... recordo que la meva mare es va fixar en allò que va preguntar d'això, que li van dir al cementiri. I la meva mare es va quedar. Diu, ai, no són guard, que no es quedi aquí. Van tornar a marxar, els meus pares van marxar i jo em vaig quedar a dormir en Tema. I l'endemà de matí es veu que van venir les nenes, durien baixar per acompanyar-me, o duria baixar algú amb la ruca per carregar les maletes i pujar amunt. A Beranui em vaig trobar amb 4 alumnes. L'Enric i la Carmen, que eren... L'Enric tenia 4 anys, la Carmen en tenia 6 i eren germans. El seu pare era l'alcalde en aquell moment. I després la Marta Espanyol, que en tenia 6, o 7, la Carmen 6, la Marta 7, i la Mercè en tenia 9. No les he oblidat mai, recordo els noms i les edats. Suposo que em va ajudar molt a passar el que és l'escola, a preparar la Mercè per ingrés, que també a Beranui era el temps que els donàvem als crios la llet en pols, que fèiem, ens portaven uns sacs de plàstic de llet en pols, i va pujar una inspectora que venia de Madrid, i era una senyora, no era cap jove, una senyora, la recordo ben bé, va venir, portava el seu llibre de visites a Beranui. Resulta que tenies d'allotjar en una casa. Vaig veure una noia que era de la meva edat i vaig pensar, oi, que bé, que almenys hi ha una noia. La Balbina, hi havia una família que només eren el pare, la mare i la nena més gran que tenia jo a l'escola, i ella hauria considerar que era la més apropiada
per anar-hi jo. A la casa de la Mercè, a casa de Nicolau, i vaig estar de fàbula. Els vaig convèncer per poder-la preparar per ingrés. A casa de Nicolau hi havia el Gepet i la Mercè i la nena, i jo. Vaig acostumar a anar amb ells amb les vaques, a buscar aigua. Vull dir, no sé, també vaig aprendre que jo m'adaptava bé als puestos. Tenien el corral, allà entraves i llavors hi havia una escala que anava cap dalt al pis i un passadís que anava a l'altre carrer, que se sortia per l'altre carrer. Llavors anaves a dalt i el pis era molt correcte, vull dir, hi havia una cuina, una cuina econòmica, ells anaven a buscar l'aigua a la font de Canaril i l'abocaven en un dipòsit, amb la qual tenien una aixeta que rejava. Hi havia una taula allà gran, hi havia una ràdio, aquella taula era el centre de la família, allà triàvem, jo els ajudava a triar mongetes al vespre per posar-les en remull, jugàvem a cartes, la nena feia els deures, allò era una passada. Per això ho recordo tant, perquè va ser bonic. Però me'n recordo que al principi vaig agafar una afició a apuntar totes les paraules desconegudes que em sortien. Només me'n recordo del brufear, me'n recordo de com brufeava aquesta. Me va xocar molt el donques, que deien donques, l'oliva, sabiva, i vaig fer tota una llista, les anava apuntant. Una altra cosa va ser, baixar la plana. Jo, com que tenia el nòvio, que també havia fet oposicions i també estava a Girona, estava a Olot, ens escrivíem cada dia. I això, jo cada dia, a l'acabar la classe, baixar a la plana a buscar la carta i a tirar la meva. És que jo no coneixia res, jo no havia estat mai a Lleida. Jo la primera vegada que vaig anar a Lleida va ser el mes de gener amb aquesta amiga que estava a Torre, a prop d'Artesa de Segre, per trobar-nos. I després la segona, com vam anar a examinar les nenes amb la mestra de la Pobleta. Esclar, home, llavors, perquè la gent anava d'un poble a l'altre, i llavors el poble, que érem 36 persones i jo 37, s'omplia. S'omplia, llavors davant de l'església hi havia com una era, i allò s'omplia de gent, es durien quedar a dinar alguns a les cases, de convidats, i després a la tarda hi havia ball, hi havia lo músic. Lo músic era un bon home, que tocava amb les mans l'acordeon, amb els peus no sé què tocava una altra cosa, amb la boca una harmònica, damunt jo què sé, però amenitzava, sí, una passada. El grup Isart el va crear, suposo jo, el grup Terès, és que, no sé, jo quan hi vaig anar allò ja funcionava. El fet principal era de relacionar-nos les mestres de la Vall Fosca amb les de la Vall de Sort. Noms, per això no recordo noms de mestres, perquè totes eren la mestra de tal puesto, la mestra de Capdella, la mestra de Vells, la mestra de Torre de Capdella, vull dir, teníem el nom dels pobles. Jo era la mestra de Beranui i no crec que ningú sapigués com me deia. Organitzava excursions, perquè me'n recordo que una vegada vam anar a Capdella, una altra vegada vam anar a Pont de Suert. Llavors vaig concursar, em van donar un poble de la Segarra que es deia Olujas, ara es diu Les Oluges. Es va acabar el curs al juny i a l'octubre em vaig casar. Vaig demanar l'excedència. Llavors allà ja no vaig concursar. I després ja, quan els fills ja van estar grans, vaig reingressar. I em van tornar a donar una altra escola rural. A Lleida hi ha l'Horta de Lleida, que és molt important, i hi ha, me'n diuen, partides. I algunes, del temps de la República o d'abans, havien fet escoles. En moltes hi havia escoles. Aquesta que em van donar a mi era una escola que la veritat és que l'edifici va estar fet al temps de la República i era una passada. Era el nom de l'escola, Torres de Sanui. Hi havia una escola que es deia Ramon Berenguer IV. Allà hi havia mestre i mestra. Hi havia un mestre pels grans i una mestra pels petits. En canvi, jo estava sola. Però entre nosaltres, no hi havia zero encara,
Entre nosaltres ens vam relacionar i fèiem sortides junts, de manera... Me'n recordo que una vegada una sortida va ser venir aquí a Barcelona amb tren. Una altra vegada tinc fotos a Montserrat. Una altra vegada al Delta de l'Ebre. Això, el fer després ZER, que Ramon Berenguer també hi va entrar a la ZER, llavors ja era totes. El Joan Tous a Verdú, i suposo que mestres del voltant, que hi havia de per allà al voltant de Tàrrega, que se'ls hi va ocórrer de relacionar-se més entre ells. La cosa va funcionar i no sé quant temps duria durar. Van fer primer la ZER, no sé com se deia, la de Tàrrega, la de l'Urgell o no sé com, i després es va constituir la de Lleida. O sigui, era ZER l'Horta de Lleida, d'idioma, d'educació física i de música. Hi havia aquestes tres itinerants, que llavors, quan teníem la ZER, ens reuníem allà els dilluns, totes les escoles ens reuníem al centre de recursos. Està aquests anys parada i quan vaig tornar a l'escola aquesta em vaig trobar que era l'època que teníem de fer els carnavals, que teníem de fer tot el català. O sigui, era l'època que el català es va implantar molt a les escoles. Llavors hi havia les escoles d'estiu. Era tot molt nou, el professorat estava molt entusiasmat i molt implicat. A l'escola rural, esclar, els nens es relacionen entre ells de diferents edats i són tots diferents. En un grup escolar tots tenen la mateixa edat, tots són igual, i l'any que ve tots tornen a passar de mateix igual. I en canvi, la rural té aquesta variació, que jo vaig veure el creixement dels crios. Jo amb aquests 7 anys vaig tenir algun nen que el vaig agafar amb 3 anys i el vaig deixar amb 10. Però bueno, la ZER ha sigut una gran cosa, és una gran cosa perquè encara funcionen. Encara funcionen.